el primer mòdul introductori del curs sobre la transferència de resultats d'investigació. L'objectiu d'aquest mòdul és donar a conèixer als estudiants quin és el paper de les entitats generadores de coneixement en la societat i com aquestes entitats poden contribuir a l'innovació i al desenvolupament econòmic i social. Amb la finalitat d'assolir aquest objectiu, aquest mòdul s'estructura en dos apartats. Un primer apartat on s'identifiquen les principals missions de les entitats generadores de coneixement, com són les universitats i els centres públics d'investigació. I un segon apartat en el que es relaciona el paper d'aquestes entitats amb la innovació i el desenvolupament econòmic. Les entitats generadores de coneixement són multidimensionals i polifacètiques. S'espera que aquestes entitats realitzen diferents funcions i activitats. Concretament, la universitat té tres missions principals. La primera missió és la docència, és a dir, la formació dels estudiants mitjançant la transmissió de coneixements i la formació universitària dels futurs professionals i doctors. Dins de la transmissió també es poden identificar altres activitats com són la divulgació a la societat, que presentarem en el mòdul 5, i la comunicació dels resultats de les investigacions a altres científics, que presentarem en el mòdul 6. La transmissió té com a objectiu adaptar el missatge al receptor per fer-ho comprensible. La segona missió de la universitat és la investigació i la producció de nou coneixement. Finalment, la tercera missió universitària és la transferència de coneixements als agents de l'entorn socioeconòmic, poden ser empreses o agents socials. A diferència de la transmissió, la transferència implica un esforç per part de l'investigador per adaptar el seu coneixement, el coneixement que ha generat, al destinatari, perquè aquest últim pugui utilitzar-ho i incorporar-ho als seus processos productius o a noves pràctiques socials. Per tant, transferir implica tant l'adaptació del coneixement com la gestió de les transaccions per a que aquest coneixement pugui ser utilitzat de manera efectiva fora de l'àmbit acadèmic. Aquesta missió de transferir és la que contribueix a la generació d'innovacions econòmiques i socials i al desenvolupament socioeconòmic. En un context en el qual es demana a les universitats que transmeten, investiguen i transferisquen, cada universitat ha de triar quin tipus d'universitat vol ser, en quin tipus d'universitat es vol convertir. Per exemple, ha de triar si vol ser una universitat més tradicional orientada a la docència o una universitat més orientada a la transferència. La figura que es mostra en aquesta transparència presenta el grau de compliment de dues universitats fictícies en relació a les activitats presentades en la diapositiva anterior. Com es pot veure, la Universitat U té una major orientació cap a la transferència de coneixements a les empreses, mentre que la Universitat 2 està més orientada als agents socials. Si considerarem que aquestes universitats foren l'Universitat de València, amb un major pes en les disciplines d'Humanitats i Ciències Socials, o la Universitat Politècnica de València, que és més tècnica, seria lògic pensar que la Universitat U correspondria a la Universitat Politècnica de València i la 2 a la Universitat de València. Amb aquest exemple vull il·lustrar que no existeix una universitat única i que cada universitat ha de triar el tipus d'universitat que vol ser. Aquest és un exemple de la multidimensionalitat de les universitats i, per tant, dels investigadors que treballem en ella. En relació amb aquest aspecte de la multidimensionalitat, us recomano la lectura de l'article que trobareu a l'aula virtual titulat Investigadors multidimensionals o polifacètics. Per últim, indicar-vos que, en funció del grau de compliment de les universitats, s'han elaborat una gran quantitat de rànquings universitaris. No existeix un rànquing únic i cada rànquing dona un pes diferent a les diferents activitats. Us recomano que visiteu els enllaços que us proporcione a l'aula virtual sobre rànquings, sent d'especial interès el de la Universitat Carles III. I com es relaciona la funció de transferència amb el desenvolupament econòmic? Com es mostrava a l'inici del mòdul, la transferència de coneixement contribueix a innovar i la innovació es considera actualment la clau del desenvolupament de les economies basades en el coneixement. Quan es parla d'innovació, es poden diferenciar dos tipus. La innovació econòmica fa referència a la introducció en el mercat de productes, processos, mètodes relacionats amb màrqueting o organitzacionals
que siguen nous o significativament millors als existents. D'altra banda, la innovació social es refereix a l'adopció de noves pràctiques o enfocaments per millorar una situació. Un exemple seria el banc de temps i com aquesta innovació social ha creat un sistema basat en l'intercanvi de temps per serveis. Per tant, la principal idea d'aquest mòdul és que la transferència de coneixements dels resultats de les vostres investigacions a la societat és de gran importància per la contribució que té al desenvolupament social i econòmic de les societats actuals. És per això que en el mòdul 2, 3 i 4 del curs es presenta amb més detall els aspectes a considerar per analitzar aquesta tercera missió universitària, la transferència de coneixement. I fins així, aquest primer mòdul introductori. Moltes gràcies per la vostra atenció.